Parlant de música, vegem què sona a Menorca. Allà continuen celebrant Santa Cecília, patrona dels músics. Així resplendia el pati de l'Institut Vial Martí de Ferreries fa tot just un parell d'hores. Aquests dies els alumnes interpreten diferents repertoris durant les hores del pati, com aquest estàndard de jazz que estàu sentint. També han interpretat la conegudíssima Bohemian Rhapsody de Queen. Els professors expliquen que més de la meitat dels alumnes que cursen música en aquest institut també ho fan al conservatori. Amb aquestes iniciatives engresquen els altres alumnes perquè aprenguin a tocar un instrument, la qual cosa també comporta avantatges cognitius. Va començar ensenyant aquesta cançó i bueno, després va sortir so de Santa Cecília, de sonar a l'institut aquí. Bueno, vam fer dues o tres setmanes ensenyant aquesta cançó de Bohemian Rhapsody. Jo la música m'encanta, però va ser idea de ma mare, apunta molt de música i jo encara segueix. No sé, jo m'agrada molt i no sé, m'ho pas molt bé tocant i sí, ho recomanaria. Clar, els al·lots que fan música realment milloren la capacitat d'atenció, de concentració, sobretot també hi ha una part que és estudiar i practicar la música.